Espero que no penseu que sóc molt pesada. Torne a dur al canal a Lucia Berlin, aquesta vegada amb una molt bona notícia, i és que he acabat la seva trilogia, la saga de Lucia Berlin. Ja vaig parlar en un vídeo sobre ella, que vos deixaré per ací. El meu ordre del seu descobriment va ser: primer vaig llegir Manual per a dones de fer feines, que són relats. Aleshores em va agradar aquest joc d'espís que feia, no?, amb les seues històries. Però després vaig llegir la seva autobiografia, que es diu Benvinguda a casa. Així, diguem que vaig acabar de descobrir la seva vida com a dona als Estats Units, com a dona independent, com a escriptora. I ja per últim, per acabar-la, estos dies m'he llegit Un vespre al paradís, i la veritat és que amb este recull, una vegada ja descobert el seu estil, una vegada haver llegit sobre la seva vida, no, la seva autobiografia, en este relat he vist coses que se'm van passar en el Manual per a dones de fer feines. És com que va haver un moment que em va explotar el cap i vaig dir, ostres, a veure, però aleshores els relats de Lucia Berlin són autobiogràfics, però ja té una autobiografia escrita, són autoficció, són només ficció, i bueno, vinc a parlar un poc de todo esto. Abordem el tema de l'autoficció, que jo crec que potser molts de vosaltres escolteu autoficció i dieu, en plan de, what the fuck is that? Vale, a veure, la primera vegada que jo vaig escoltar el terme autoficció va ser en una sèrie d'Isabel Coixet, Foodie Love, i diguem que no parlaven molt bé de l'autoficció, o sigui, la deixaven com un fenomen literari comercial que es fa per vendre i punto. Però fa poc Irene Rodrigo va fer un vídeo parlant també sobre què narices és l'autoficció. A mi em va ajudar a donar-li com una nova dimensió a este concepte. Autoficció és un terme encunyat per Dubrovsky. En el vídeo d'Irene Rodrigo està molt guai perquè t'esquematitza 3 versions diferents de com l'autoficció ha anat un poc evolucionant. En un primer moment, l'autoficció era com agafar l'autobiografia. Bueno, en l'autobiografia el jo de l'autor està claríssim, no? És a dir, es correspon l'autor amb la història o el personatge que hi ha ja. Aleshores, en un primer moment l'autoficció era agafar aquestes autobiografies i donar-les un estil novel·lat, no? Un estil així més literari. I això a mi em recorda un poc al nou periodisme, Truman Capote, A Sangre Fria i tot això, era el mateix, no? Era com agafar un reportatge periodístic amb les seues normes, la seva informació contrastada i tot això, i donar-li com un estil més literari, més de caire de novel·la, no? Em recorda un poc això, no? Agafar un tipus de gènere, un tipus de text, i donar-li un estil més novel·lat, més literari. Després, l'autoficció com que muta, la digievolució. Algo extraño pasaba y evolucionaban de tamaño y color. Ellos son los Digimon. I aleshores ja és com una barreja amb l'autobiografia. Rotllo, si l'autobiografia està claríssim, no és l'autor que conta la seva vida. L'autoficció és l'autor es correspon 100% amb el protagonista de la història, però els fets que li passen a aquest personatge són 100% ficticis. Jo què sé, com quan en un somni tu eres el protagonista però te passen 1000 mogudes que en la vida real no t'han passat. Es dona un passe més i es diu, no, l'autoficció és on el protagonista es correspon amb l'autor i els fets poden ser ficticis però no hi ha així una carta blanca. Donades aquestes 3 definicions sobre autoficció, diguem que quan es parla de literatura es parla d'un pacte entre qui escriu el text, l'emissor, i qui el llit, que és el receptor d'aquest text o d'aquest missatge. Aleshores, per exemple, en la ficció, en una novel·la normal i corrent, està el pacte novel·lesc, que significa que tu estàs llegint un text que ha escrit un autor i com que acceptes que, o sigui, entres a eixa ficció, no? Rotllo, no comences a plantejar-te si això és real, si no és real, si és versemblant, si no és versemblant, sinó que tu llegeixes la història. Tot així, en el pacte novel·lesc hi ha vegades que el lector com que s'entesta a descobrir què és veritat i què no, com si fos un detectiu, quan realment no té molt de sentit fer això, perquè moltes vegades en els textos que són ficció l'autor
barreja coses que li han passat, experiències, coses que coneix, que ha vist, coses de la seva imaginació. Aleshores, és bastant difícil intentar tu com a lector agafar i dir no, això l'ha passat a l'autor, això no sé què. Però bueno, és com una cosa un poc irracional, que a mi també m'ha passat. Per exemple, a mi em va passar recentment amb El teu gust, que des de l'editorial van dir que tenia com un poc de trets autobiogràfics. Pues claro, què va passar? Que la meva ment, quan va llegir aquesta novel·la, pues per a mi la protagonista, com està feta en primera persona, tenia l'aparença de l'autora. Rollo, jo m'imaginava a esta protagonista com Isabel Clara Simó. Sobre això que em va passar amb El teu gust, també ho he vist en, per exemple, Javier Marías, té una autobiografia així literària que es diu Negra espalda del tiempo, on reflexiona també sobre coses que li han passat, rotllo, d'este estil, no? Parla d'una altra novel·la seva, que és de ficció, que es diu Todas las almas, on el narrador no té nom, igual que en El teu gust, i pues, com a treball diu que pues, el narrador treballa a la Universitat d'Oxford amb el mateix lloc de treball que va tindre l'autor. Aleshores, sí que la gent associava a este protagonista com que era l'autor, no? I que eren coses que li havien passat durant aquest treball. Pero al final Javier Marías sí que diu, era solo lo que yo suelo llamar un préstamo del autor al personaje. Això respecte al pacte novel·lesc. Després està el pacte autobiogràfic, que és com un pacte superclar, no? Rollo, és una autobiografia, l'autor t'està contant la seva vida i tu, pues, diguem que ho llegeixes sabent que és veritat el que t'està contant i que li va passar a l'autor. I després, amb tot el tema este d'autoficció i tal, Manuel Alberca va donar o va crear un altre pacte que és el pacte que respon a l'autoficció, que és un pacte ambigu. Que claro, el pacte este ambigu, pues en fin, l'autor te diu que n'hi ha coses que sí i altres que no, i tu ja pues, te dediques a interpretar segons el teu criteri de lector el que te sembla veritat i el que no. Rollo, adivines. Es diu que l'autoficció està de moda, últimament, com que és un fenomen literari, que tal, la gent que parla sobre el tema atribueix este fenomen de l'autoficció també als temps d'ara, no? Que uns temps molt més individuals, on el joc cobra molt més protagonisme, també on som molt cotilles i ens agrada amb les xarxes socials saber de la vida de tot el món. Aleshores, el llegir una obra on una persona et conta la seva vida, pues, té el seu interès. A mi, per exemple, m'encanten les autobiografies, però clar, el tema és que ha de ser una autobiografia d'una persona la vida de la qual siga interessant i sobretot que tinga una qualitat literària, és a dir, qualsevol persona pot escriure sobre la seva vida. De fet, tots ho fem en Facebook, en Twitter i en Instagram tots els dies, però per a publicar-ho en un volum, en un llibre, ha de tindre una qualitat estilística i literària. És per això que, per exemple, a mi m'agrada molt l'autobiografia de Lucia Berlin, perquè més enllà de que ella va tindre una vida superinteressant, va viure en moltíssims llocs, ella mateixa tenia una manera d'escriure molt bonica, de molta qualitat, molt reconeguda per la crítica. El tema al final és un poc la qualitat literària que hi ha, i un poc la crítica que es fa ara és precisament que el fet que s'hagi convertit l'autoficció en un fenomen de vendes, el que fa és que s'estiguen publicant moltes obres que pot ser, si s'atinguera només a la qualitat estilística o literària, no se publicarien, no? Es fa només perquè se sap que va a vendre's. Bueno, i després d'investigar sobre tot això i de llegir un poc autobiografia, autoficció, què és cada cosa, what the fuck és autoficció i tal, claro, tot això jo ho vaig fer mentre llegia els relats d'Un vespre al paradís. Aleshores em vaig adonar que realment Lucia Berlin el que fa en les seues històries, en els seus relats, és conferir les seues vivències a personatges, perquè són personatges que no tenen el seu nom, que tenen noms diferents. Marc Berlin, el seu fill, en el pròleg d'un dels volums, diu: «Ma mare escrivia històries verdaderes, no necessàriament autobiogràfiques, però per poc». Les seues tres principals parelles, en plan marits, el primer, que era Paul Sudman, que era escultor, hi ha un relat on és una xica que es casa amb un escultor. I és que hi ha coses que comenta també en la seva autobiografia, aleshores és superinteressant de veure de quina manera confereix les seues experiències a aquests personatges, perquè, per exemple, canvia les perspectives. El relat este que comenta, l'escultor es casa i té un fill amb una dona. I aquesta història no està contada en primera persona, està contada des d'una amiga d'eixa parella. Aleshores està contada en tercera persona. Però, no sé, aquestes coses són coses que a mi em van agradar molt, no? I
com ja coneixia la història d'ella prèviament, és com que te fixes més en l'estil i en les estructures que utilitza per a contar les històries. O, per exemple, el seu últim marit, Buddy Berlin, i era drogadicte. Pues hi ha molts relats que parla sobre com la dona gestiona la drogadicció de la seva parella. Claro, això són relats de ficció, però implícitament tu suposes que moltes d'aquestes experiències en primera persona, la por que se sent, la frustració, la impotència, pues ella també les va sentir, perquè a ella li va passar això també, no? Seguint amb el tema de les drogues, que hi ha un relat en especial, o sigui, és un hotel que rep a turistes així famosos, hi ha actors i tal, i hi ha un grup de persones que treballen allí que pues, mouen també el tema de les drogues, aprofiten un poc de les dones riques que van allí i tal, no sé què, bueno. Però el curiós és que després de llegir aquest relat te n'adones que els camells que apareixen en altres relats tenen el mateix nom i molts trets biogràfics que els personatges d'aquest relat. Barreja les seves experiències biogràfiques amb un joc d'espís que fa entre personatges i relats. No sé, és que a mi em pareix una fantasia això. És que, claro, les localitzacions també se corresponen amb la seva vida, perquè ella va viure en Estats Units i també va viure en Xile i en Mèxic. Jo no sabria dir si és autoficció, la veritat, perquè els personatges no són elles realment, són personatges. Però bueno, les vivències són d'ella. Bueno, doncs això és la reflexió que he tingut durant tot el volum. Per últim, vos volia llegir dos cites que té d'entrevistes Lucía Berlin. De algún modo debe producirse una mínima alteración de la realidad. Una transformación, no una distorsión de la verdad. El relato mismo detiene la verdad, no solo para quien la escribe, sino también para quien la lee. En cualquier texto bien escrito, lo que nos emociona no es identificarnos con una situación, sino reconocer esa verdad. Els contes diuen coses de mi que no vaig ser capaç de reconèixer en el moment que els escrivia. Fins així la meva reflexió sobre autoficció, autobiografia i Lucía Berlin. O sigui, vos recomane a llegir moltíssim a Lucía Berlin, de veritat. Crec que tornaré a llegir-me'ls alguna vegada. És un estil que t'atrapa moltíssim, la manera d'escriure és una escriptura directa, no sé, li lleva dramatisme a les coses. I bueno, això, espero que us hagi agradat. Podem obrir debat si voleu. Autoficció, autobiografia, què penseu que escriu Lucía Berlin? Quines impressions teniu amb Lucía Berlin? És que Lucía Berlin, ha passat a ser de les meves escriptores favorites, referents de la vida i de tot.